nosaltres. Hi ha coses que de cop i volta assoleixen una massa crítica i canvien radicalment. I d'alguna manera, amb tot això té a veure que hi ha un moment de la consciència que fa que les coses ja hagin de ser una manera. És el que passa a Berlín, quan els soldats que tenen ordre de disparar a matar no disparen ni un sol tret, perquè hi ha hagut un canvi de consciència. En aquests soldats i en tota la població de Berlín Est i Berlín Oest, ara no broma, per molt que els polítics, els governants, etc., ordenin que això desfilin. I aleshores, això també dona esperança de com, a mesura que nosaltres anem augmentant la nostra consciència, ens anem acostant a un punt en què les coses podrien canviar radicalment. I de fet, a Catalunya, en els últims 5 anys, ha augmentat molt la consciència de moltes coses. Fa 5 anys, molt pocs de nosaltres sabien que eren realment els bancs. Hi havia una sèrie de persones que treballen des de fa temps en ONGs que ja sabien que eren els bancs. Però la majoria de la gent pensava que els bancs són unes entitats benèfiques que t'ajuden a comprar el cotxe i molt simpàtics, etc. I hem après això, com hem après moltes coses de moltes multinacionals i de molts dels polítics i de moltes coses. El nivell de consciència que tenim ara és molt més alt que el que teníem fa 10 anys. O sigui, hem arribat a la mitjana que tenien els activistes, ara ja està arribant a la majoria de la consciència, encara cal arribar molt més. Però amb això ens acostem a un punt en el qual la consciència potser ja serà tan forta que canviaran moltes coses. I votarem un altre tipus de polític o els polítics canviaran també ells mateixos. I això és possible, i hi ha molts casos a la història d'això. Per exemple, 2 anys abans de la Revolució Francesa no hi ha manera de predir que hi haurà una Revolució Francesa. Els pagesos tenen fam, però n'han tingut altres vegades. I no hi ha res que sigui clarament diferent i dir, faci dir, d'aquí 2 anys li talla la capa al rei. En aquell moment no hi ha manera de preveure això. I potser en paral·lel amb l'evolució biològica, amb aquesta teoria del punctuated equilibrium del Stephen Jay Gould i Nigel Aldrich, com es diu això? Català, equilibri puntual, que el que han trobat en el registre paleontològic és que els canvis d'aparició de noves espècies sempre és molt lent i de cop i volta hi ha moments en els quals hi ha una explosió de noves espècies. Això ho trobem en el registre paleontològic. I ells el que veuen és que l'evolució biològica bàsicament seria molt lenta i molt gradual, però hi hauria punts en els quals s'accelera d'una manera exponencial. I potser a la història humana també tenim una cosa semblant, no? Que sempre les coses no canvien, no? Per molt que protestis, tot és igual. Però de cop i volta tot canvia. I aleshores sempre hi ha aquest element d'imprevisibilitat que fa també que sigui interessant estar viu avui. Si ja està clar que d'aquí 10 anys tindrem una societat que funciona, doncs ja podríem seure al sofà i a veure la tele, diguéssim. La gràcia està que això és com una pel·lícula en què hi ha forces de llum i forces de foscor. Forces de foscor ja hi ha moltíssimes. Segurament ja les coneixem. Però també hi ha moltes forces de llum que segurament fan menys soroll, com això que dèiem abans. Són molt més silencioses. En el món hi ha 1 milió d'ONGs, va comptar una persona, treballant per temes d'ecologia, de justícia social, de drets de pobles indígenes. El que passa que la majoria no fan soroll, i per tant no surten els mitjans de comunicació. I és com aquesta lluita, si voleu, entre la llum i la foscor, que fins a l'últim moment de la pel·lícula no sabràs com acaba. I aquí està la gràcia de la pel·lícula d'estar viu avui en dia. Ho deixem aquí? Que és el que havia de sense mà. Molt bé, moltes gràcies.